Felicitats. Gràcies. Vull recordar-vos que no marxeu. No aplaudiu, aplaudiu. Podeu aplaudir-lo, eh? Podeu aplaudir-lo, eh? També guanyador del campionat català de trial 4x4. Doncs bé, ara passo per part meva i també, com no, de tota l'entitat del grup 4x4 d'Osona. Ens despedim aquí de tots vosaltres i el tema està pendent de l'any que ve, a veure si ho tirem endavant, no ho tirem endavant. Esperem poder celebrar el 25è aniversari. Esperem que sigui possible, no sabem exactament. Hores d'ara no hi ha res segur. Vull dir que a veure si en breu es pot arribar a acabar de coure el tema. Gràcies a tots. Regals importants perquè el seu valor econòmic són 700 euros, ho he repetit abans i no em vull fer pesat amb això, però només és un indicador del que pot representar el trial 4x4 de cara a la temporada que ve. Es tracta d'un sistema d'intercomunicació que és un kit especial que s'ha procurat de que sigui doncs, l'equipament idoni per al trial 4x4, amb el sentit d'intentar millorar i llevant, doncs ens han cedit aquests obsequis a Zona Track 4x4, perquè nosaltres alhora us els subministrem a vosaltres amb molt de gust. Dona la casualitat que l'Alfons Montesell és un veterà del trial 4x4. Si em permeteu, a l'espectacle sobre rodes. El grandiós Claudi Vivet, campió de Catalunya absolut de categoria de Maxi Sèries amb el seu motxiler Marc Dones. Més fort per en Marc! Més fort per en Marc! Perfecte, gràcies a tu. I ja ho he enviat aquí. Si no sembla bé, ens veiem en 5 minuts darrere la carpa de l'Obey. D'acord? Ah! No, no.